Ricard, pots passar un moment per la consulta, sisplau? Sí, ara mateix hi vaig. Que ràpid! I això que tenia el mòbil apagat. De què vols parlar, doctor? Del teu famós mal de panxa. Que surt a internet. No, però ja t'agradaria. Va, sisplau, explica'm per què et fa mal. Doctor, la panxa em fa mal, et juro que em fa mal, sí. Cada dia, o quasi bé cada dia, quan li dono de menjar mossega el dit. M'estàs dient que la teva panxa té boca? No, doctor, la panxa, la meva gossa, es diu panxa i cada cop que dono menjar mossega el dit. La panxa em fa mal, la panxa mossega, doctor. Doncs un pacient m'ha fet una broma com la teva. Ah, sí? I què ha fet? Doctor, em fa mal el cap. Vols dir? Sí, el meu cap em maltracta. I qui és aquest famós jefe? Sóc jo mateix. Ets tonto o ho fas veure? No, jo sóc en Roger. Què, t'ha agradat? Però si no hi veig res. Per això t'ho pregunto, per això t'ho pregunto. Me cago en con! Perdona, però la meva consulta no es diu vulva, es diu con, o al revés. I ara què fas? Doncs ara ja està, ja no tinc de fer res més. Però si encara no han sortit les lletres del final. És normal, però si estem al teatre. Però no era una consulta. No, però... Cony! Com t'ho he ensenyat a dir? Sí, ja ho sé, però... Mira, ja surt el Copenhague 2008.